Quadern de matemàtiques de 5è de primària. Contingut dels 3 quaderns trimestrals de 5è. Us presentem un recopilatori de les diferents pàgines de tot el curs de 5è. Com podeu veure, en diferents pàgines hi ha uns requadres grocs que l'alumne ha d'omplir. Són els requadres que ell, sense que se'n doni compte, està deduint una norma. Primer li fem realitzar uns exercicis i esbrinar la pràctica a través dels jocs. Alguns dels principals pilars d'aquest projecte són assegurar la comprensió, reforçar la confiança, treballar la deducció i la lògica. És un projecte molt complet que permet individualitzar moltíssim l'ensenyament. Com tots els cursos de Fent Pinya de Matemàtiques, posem a disposició de l'aula una caixa de material manipulatiu per tots els alumnes i per tota l'aula. El projecte Fent Pinya permet complementar-lo amb la plataforma digital escolar. A dins d'aquesta plataforma hi ha exercicis digitals, interactius o en PDF i també hi ha la possibilitat de fer classe online en un entorn segur.